L'EFEC Vall del Ter ha treballat la solidaritat amb, entre d'altres accions, la recollida de material esportiu per destinar a infants i joves de l'Àfrica a través de Somara Associació. Ara la mirada també està posada en poder enviar sabates i esportives cap a Gàmbia. Quan vam preguntar a ells què necessitaven, com que els vam sortir de molta roba, ara els hi feien falta sobretot sabates, doncs avui estem també recollint sabates, esperem recollir també una quantitat de sabates, que diria que la setmana que ja se'n van cap a Gàmbia, vull dir que arribem molt d'hora. Una col·laboració fins ara entre les dues entitats que està resultant d'allò més satisfactòria. Des de Camprodon es va apostar perquè els joves del club poguessin veure de primera mà el treball de Somara amb una conferència al voltant de la seva tasca solidària. Una manera més de materialitzar el treball del projecte Formació amb Valors. És una de les parts de la Fundació molt important, que és formar no només esportistes, sinó també persones, i entre el tema de persones, doncs el tema de formació en valors i sobretot la solidaritat, que és una cosa que sembla que no està tan de moda ni té tanta tirada, doncs que tinguem tota una sèrie de gent que col·labori i que l'entitat ens sentim tots com a nostra. I avui tanquem, esperem que amb un recinte ple, doncs, bueno, té molta importància. És important per dues coses. Una d'elles és per tot el material que necessitem per fer el projecte a Gàmbia, perquè sabem que és un lloc on no comptem amb molts recursos i la nostra associació és sense ànim de lucre, llavors intentem poder fer arribar tot el material que puguem, i per l'altra banda per poder ensenyar els valors que nosaltres utilitzem en les nostres activitats perquè els infants d'aquí els comparteixin amb els infants d'allà i crear una connexió entre les dues cultures. El treball en valors de l'EFEC Vall del Ter clourà aquesta temporada amb una arrossada solidària a final de curs, recollint aliments també per Càritas. Nosaltres n'estem molt orgullosos. Aquest premi és aquest que...